Aquest octubre hem tornat a gaudir d'una nova festa major, que va iniciar els seus actes el dia 12 a la tarda, amb la celebració del 5è aniversari de les Panderetes i els Calderots de Santa Fe. Puntualment, a 6:45 de la tarda, les Panderetes infantils van omplir la plaça del Centre Cívic amb els tradicionals balls de festa major. És la nit dels Calderots de Santa Fe. A les 8 del vespre es va iniciar la cercavila de foc organitzada pels Calderots de Santa Fe i que tenia el seu punt de partida a la plaça de l'Església, que aquest any presentava com a novetat la il·luminació de la façana de l'Església de Santa Maria. Però això sí, conservant l'essència del correfoc tradicional a què ens tenen acostumats des de fa 5 anys. Divendres de Festa Major és la data tradicional del pregó, que aquest any anava a càrrec de l'Emma Julià, veïna de tota la vida de Santa Fe i molt coneguda des que regenta el bar del Centre Cívic, tant per la gent del municipi com per a forasters. Julià va oferir un pregó ple d'anècdotes de la seva vida a Santa Fe i també va aprofitar per fer pedagogia d'alguns objectes tradicionals que han quedat en l'oblit dels més joves. Soc l'Emma Julià i Bosch, veïna d'aquest poble des que vaig néixer fins fa uns quants anys. La primera cosa que em ve al cap quan penso en un pregó és amb la persona de Jaume de Calmericano, amb una trompeta, que és aquesta, feia, amb una trompeta anava passant pels carrers anunciant qualsevol informe de l'Ajuntament, com vacunar els gossos o fer pagar la contribució. Se'n recordeu, no?, d'aquests pregoners, feien aquesta trompeta. Vaig ser de les primeres dones del poble a tenir carnet de conduir, però també de les primeres en separar-me. Tot una pionera als anys 70, tu. En aquell temps tot era difícil, però quan una cosa no rutlla, s'ha de canviar. Encara que recordo quan era petita, més o menys abans d'ahir, que per la festa major a casa nostra, a Cala Llúcia, hi havia un enrenou terrible. Posàvem cortines a l'única finestra que tenia. Llençols brodats, cobrellits sedosos, també alguna estora per tapar algun forat del trespol. Trespol és el sostre de guix, per qui no ho sàpiga, que quan es mullava o s'estovava, podies enfonsar el peu i sortir amb el pis de sota. Matàvem 8 o 10 ànecs, pollastres, conills. Teníem molts convidats. Els parents i amics venien amb tren i es quedaven a dormir. Però no un ni dos, no, tots. Només érem uns 30. Els homes dormien al paller, embolicats amb una manta. Les dones amb matalassos per terra. I a mi em portaven a dormir a casa dels meus avis a Cal Camilo, perquè no hi cabia. I per últim vull tenir un record pels que no hi són. En especial pel meu avi, empresonat per republicà. I el meu pare, orgullós de ser català.
Només voldria que visquessin per a veure el moviment que tenim, vivim i sentim a Catalunya. Visca la Festa Major de Santa Fe. Després del pregó, pausa i un altre musical a l'escenari del Centre Cívic. Aquesta vegada amb el nom de Sempre Joves, els participants van voler fer un homenatge als més joves, entre cometes, d'una llar d'avis durant un dia qualsevol. 32 actors i actrius van omplir la sala de música i coreografies per a tots els gustos, on fins i tot la Montse Benach ens va oferir la seva veu en directe. Els actes de dissabte es van obrir la tarda amb el tradicional concurs de truc, on cada any podem reconèixer moltes de les cares dels anys anteriors. A la mateixa hora, la segona edició del torneig de futbol sala 3+1 es va disputar a la pista i els més petits tenien gresca a la plaça del Centre Cívic amb la gincama infantil adreçada a nens entre 4 i 7 anys. La festa nocturna va començar amb el Castell de Focs quan faltava mitja hora per la mitjanit com a reclam del que vindria després més tard amb l'actuació del Hotel Cochambre. En Benito Inglada, cantant dels Cochambre i els seus companys, van omplir de música i bon humor el gran ball de festa major de dissabte a la nit i coneixem perfectament com és el públic de Santa Fe, ja que repetien un any més dalt de l'escenari. Yo y para mí especial, hoy saldré por la noche, podré vivir lo que el mundo nos da, cuando el sol ya se esconde. Ven a dije así cuando se acuesta sobre mi sexo, el sexo que me hace feliz, que me elegí.
Diumenge al matí és el moment dels actes tradicionals. Ofici solemne, processó, cercavila i concert vermut amb l'orquestra Costa Brava. Aquest any es va comptar durant tot el diumenge de la presència d'alguns habitants de la població de Conques, a França, amb els que compartim patrona i que van voler conèixer de prop com són els actes de festa major del nostre municipi. No van voler deixar d'escapar l'oportunitat d'acompanyar la Santa tant a la processó com a l'ofici. Un any més, diumenge a la tarda, es va omplir la sala per escoltar primer el concert de festa major i després gaudir del ball de gala amb l'orquestra Costa Brava. De forma que sigui un viatge
arreu diferents cultures, diferents músiques. Dilluns és el dia de tancament de la nostra festa major i el que es dedica de forma quasi integral als més petits. Després de la missa de difunts, els jocs gegants, el trenet i els infables van omplir la plaça del centre cívic a l'espera que els nens i nenes de Santa Fe aprofiteixin el dia de festa per gaudir d'un matí ple d'activitats. La festa major d'enguany es va tancar amb l'espectacle infantil a càrrec del grup Arlequí. Anem a buscar-lo? Sí, corre! Anem-lo a buscar! Anem a buscar el perico, eh? Perico! Perico! Tururu! Ai! Tararí! Tararí! Tururu! Ai! Ah, sí? Doncs ja l'aniré a buscar.